Albert Casals, tinc 20 anys i viatjo per tot el món des dels 15. Wow! That was so good. Wow, can I do it again? A França, Anglaterra, Bèlgica, Holanda, Luxemburg, Itàlia, Grècia, Bòsnia, Sèrbia, Croàcia, Romania, Hongria, Dinamarca, als Emirats Àrabs, a Tailàndia, a Malàcia, a Singapur, a Japó, a Colòmbia, Ecuador, Perú, a Xile, a Bolívia, Argentina, a Panamà, a Estats Units, a Marroc, a Mauritània, a Senegal, a Gàmbia i a Guinea-Bissau. I crec que em dec deixar algun, però bàsicament ja tinc uns quants. Bueno, dedico això a viatjar sense diners. Vaig fer un autostop, dormo als parcs, a les platges... I vaig viatjant, potser me'n vaig a casa amb 20 euros i torno al cap d'un temps, uns mesos, o mig any, o el que sigui. El viatge que tinc ganes de fer ara és anar des de casa meva fins al punt més llunyà del món, que fins a l'altra punta, que serà Nova Zelanda, a una zona que es diu East Cape, que és on hi ha un far, i que aquest far és el punt de terra que està més lluny de casa meva, d'on visc jo.